Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i anem a començar, com cada dimecres ja, amb l'espai de València Clara i Transparent que realitzen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Així estem, enmig d'uns ponts, d'un mes especial que tindrà soles 4 dies laborables i se fan experiments. Bé, avui fem el programa... Sara García Cabrera. Hola, Sara. Hola, bon dia. Si estem resistint a les falles, a les pasques, sempre així. Molt bé, Sara. Manolo Tocha i Joan Cecé al control. Hola. Muy buenas. I tenim també a Francesc Fenollosa i Ten, d'ACICOM i Tirant de Veu, que fa la píndola d'avui, la píndola pel valencià, i jo mateix, José Ignacio Pastor. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. València Clara i Transparent. Doncs anem a endinsar-nos ja en el contingut del programa d'avui. En el xarrem tenim a Rubén Pitar Quisivera, que ho tenim ja així. Ell és coordinador d'Acció Cultural del País Valencià i ens estarà parlant sobre la diada del pròxim 25 d'abril. També tindrem a Jaume Martínez Bonafé, pedagog, que ens parlarà de la reforma del currículum en educació i el manifest que han presentat. Després tindrem la píndola pel valencià sobre el projecte AINA que fa el nostre company Francesc Fenoll i per a finalitzar, com sempre, l'agenda d'ACICOM. Així que, sense més preàmbuls, anem amb el primer xarrem. València clara i transparent. Bé, ara estem fent proves d'alguna qüestió i els del control estan una miqueta descontrolats. Bueno, Rubén... Bon dia. Bon dia, José Ignacio. Bon dia, Sara. Bon dia. Bueno, Rubén Pitar Quisivera és coordinador d'Acció Cultural del País Valencià. Correcte. Està lligat a Acció Cultural des de, podríem dir, des de xicotet, quasi. Bueno. És un enginyer de formació, però dedicat a la cultura, la qual cosa és un element interessant. I va ser fundador del Casal de la Comarca del Camp del Túria ja des de finals dels anys 80-90. Per tant, benvingut, és company d'ACICOM de despatx, perquè estem en la mateixa planta, i bueno, ve a parlar-nos avui de coses interessants. Sara, què hem buscat per convidar-lo? El 22 d'abril tindrà lloc la manifestació per rememorar la diada del País Valencià, i després a la plaça de Bous hi haurà una festa i una celebració organitzada per Pro 21 amb concerts d'artistes com Josep Nadal i Àlex Seguist, cantant de la Sorda, la Fúmiga, El Diluvi, Marala, Yes Woman, Malux, Esther, Colomet i el cor Dona Veu. No sé si m'he oblidat d'algú. N'hi hauran altres actes com la trobada de joventut i, a més, altres actes descentralitzats de la ciutat de València que també ens contaràs. Correcte. No estic autoritzat a desvelar, però hi haurà alguna sorpreseta més a la plaça de Bous. Per tant... Més coses a l'acte. Que no falleu i que esperem. Molt bé. Pues bueno, és un programa super complet. Ara volíem xerrar amb tu de més continguts, perquè molts valencians i valencianes es pregunten com és això que el 25 d'abril se celebra, el que celebra una derrota. Què significa això? Home, celebrar no seria la paraula, no? Commemorem una derrota. Per allò, 25 d'abril és un dia fatídic per al poble valencià. Ja amb el decret de nova planta, mesos després, el 29 de juny, ja diria allò el Felip V de piqueu els esculls del regne, de les muralles del regne, perquè obliden algun dia que van ser valencians i valencianes i que van ser un poble lliure. Doncs nosaltres rememorem per no perdre d'horitzó, doncs això, que un dia vam ser un poble lliure, que un dia vam tindre doncs una sobirania plena, i evidentment pensem que és el millor camí per a donar a la nostra societat un major benestar, doncs
mantenir aquesta sobirania i mantenir la cultura i la llengua d'un poble que encara és viu, malgrat tot, no? Malgrat tres segles d'opressió. Sí, realment aquesta expressió tan popular de quan el mal ve d'Almansa a tots alcança, realment és algo que cal tindre present, perquè molts de les coses que patim actualment encara venen d'aquests 300 anys del decret de Nova Planta, no? Sí, sí. La batalla dels austres i els borbons, etcètera. Correcte, i qui té el mos no el solta si no és que hi ha una acció o una reacció, millor dit, ben forta, capaç d'això. Sí, hem avançat una miqueta els titulars, ha dit Sara, de lo que és el dia... Se celebra el 22, perquè, clar, el 25 d'abril no és festa, no malauradament. Correcte. I el 22, contamos, avança-mos algo de què se fa el 22. Fins on pugues arribar. Sí, a veure, la veritat és que és una setmana que coincideix amb el Sant Jordi, que és el 23, i que també celebrem, i que qui vagi per l'octubre podrà comprar llibres i roses. Aprofitem per a fer trobades de joves el divendres a un institut a València, i el dissabte al mateix octubre, i el dissabte és d'inscripció gratuïta, i és d'inscripció gratuïta, simplement s'ha d'anar al web i inscriure's, on farem una trobada de joves de matí amb uns ponents de luxe, i el títol de la jornada o de la trobada seria Estratègies davant l'amenaça de l'extrema dreta. Ja en parlarem més endavant, del tema Guillem Agulló i tot això, perquè també és un tema central en eixe dia. Però vaja, és una jornada on tindrem ponents de luxe, com he dit, com les periodistes Ana López o Gemma Martínez Pastor de La Directa, o Miquel Ramos, Carles Senso presentarà el llibre, o fa, bueno, més que presentar el llibre, ell va fer el llibre Feixisme Mainstream, i farà una xerrada que es diu L'era de la polarització, les xarxes socials i l'extrema dreta, i després acabarem amb una taula redona. Això serà al matí. Adreçat a joves, sobretot. Sí, adreçat a gent jove. Val? És un acte organitzat per Acció Cultural i per l'escola Guillem Agulló, que és d'Òmnium Cultural. Val? També és un acte coorganitzat amb la gent d'Òmnium. I de vesprada tindrem... I aquelles persones que tinguin interès, repetís, què poden fer? Aquelles persones facin una cerca al nostre web acp.cat, posen trobada de joves i els eixirà el formulari per a inscriure's. Perfecte. Vinga, vos animem a apuntar-vos, i a un projecte tan ample i tan variat, i a més en un títol tan engrescador, no? O sigui, Estratègies davant l'amenaça de l'extrema dreta, perquè està ahí. Correcte, sí. No, clar, i per què és important parlar de l'extrema dreta en un dia just com la Diada? Perquè el feixisme i bueno, ho estem veient en l'actualitat, i no només a nivell de País Valencià, sinó a nivell global, està rearmant-se i està... I perquè el feixisme és perillós, no fa falta que això, i perquè l'antifeixisme ha de ser un dels eixos d'una societat més justa, més democràtica, més plena i amb major quotes de benestar. Clar. Molt bé. N'hi ha dos grans actes, a banda de totes aquestes activitats, que una és la manifestació. La manifestació porta de lema Horitzó País Valencià. Què reivindica la manifestació? Qui la convoca? Conta'm-nos coses d'aquesta manifestació, d'on és, per adherir-se, que cal. La manifestació del 25 d'abril la convoca Acció Cultural del País Valencià, com s'ha fet sempre des que es torna a reivindicar i es tornaran a fer els mítics aplecs dels anys 80 fins ara. I a les 6 de la plaça Sant Agustí i acabarà a Xàtiva. El recorregut és un recorregut ja prou familiar per a la gent que estem avesats a anar a la manifestació. Reivindiquem, doncs, el dret a ser poble. Enguany hem fet un manifest que es diu Horitzó País Valencià i que presentem avui, amb quatre punts bàsics per a reivindicar, i que crec que apleguen a tota la societat valenciana,
que lluita per unes majors quotes de sobirania i benestar dels valencians i les valencianes, que al final és pel que treballem. I aquests quatre punts serien, doncs, augmentar la capacitat d'autogovern, un finançament just, que ens limita tantíssim, la discriminació lingüística que patim els valencianoparlants, que tot i que s'han fet passos i s'ha millorat, doncs queda molt i hi ha moltes resistències encara a vèncer. I com hem parlat abans, doncs, enguany és el 30 aniversari de l'assassinat de Guillem Agulló, i així com ahir van començar els actes en memòria amb el lema 30 anys amb Guillem, doncs estarà ben present, perquè com hem dit, l'antifeixisme és un dels eixos de la nostra entitat i també de tota aquella societat que vulgui ser plenament democràtica. I en què consistirà aquest acte en memòria de Guillem Agulló? Perquè, com has dit, ja heu començat a fer actes pel seu 30 aniversari del seu assassinat, i que no sé si mos pots avançar algo que fas mirada... No puc avançar massa. heu d'anar. Sorpreses. Clar. No puc avançar massa. Evidentment és un... Doncs això, és una de les reivindicacions que tenim presents i que enguany... Més que mai, doncs, tres dècades després, com dèiem ahir, 10.157 dies des de que va passar aquell això, terrible succés, Guillem ha estat present entre nosaltres i, per tant, aquest dia, més que mai, no? I, bé, ja... Jo sé que estareu a la plaça. Convide a tots els que encara no tenen les entrades a que s'afanyen, perquè a més el que és la pista ja estan quasi esgotades i bueno, encara queden per a grada i encara cap molta gent a la plaça, per tant, però que no s'encanten massa. Molt bé. Bueno, jo aprofite per a posar una falca de algo que relacionat també en la qüestió, és a dir, perquè el dia 22 pel matí, des de les 9:30 del matí a les 17 hores, a les 5 de la vesprà, la comissió promotora de Volem i Necessitem un Tercer Botànic ha convidat a totes les persones adherides que s'adherissin al manifest o que volen treballar a dir la seua gravant un vídeo com professionals de quin motiu per a voler i necessitar un tercer botànic. Estarem en Carrevolta, però n'hi ha que escriure a volemtercerbotanic@gmail.com, volemtercerbotanic@gmail.com, per a reservar l'espai de la gravació. També n'hi haurà una indicació. Per tant, convidem a adherir-se també a este manifest o a esta plataforma de Volem Transportar, i aprofitem el dia 22 que molta gent acudirà a València de tot el país per a convocar pel matí aquestes gravacions. Continuant en el tema del 25 d'abril o 22 d'abril enguany de celebració. Clar, Rubén, tu has tingut un paper molt actiu i molt afaenat en la celebració dels 50 anys d'Acció Cultural, no? És a dir, Acció Cultural del País Valencià ha estat convocant, ha sigut una entitat superactiva en la defensa de la cultura, de la llengua, tot el que tinga que veure el nostre com a poble, no? Què novetat té, d'alguna manera, la manifestació d'enguany i l'acte, perquè ara després parlarem de lo de la plaça de bous, perquè crec que és molt interessant, perquè n'hi ha grups musicals i, a més, sí, heu adoptat una modalitat nova. Però la manifestació, que has comentat els punts més importants del manifest, que, per cert, tindreu després al web i posarem l'enllaç, Correcte. Però conta'm-nos alguna cosa més d'aquesta manifestació. Què se pretén aconseguir? Bueno, què es pretén aconseguir? Parlaves dels 50 anys que van ser el 2021, no? El 2021, l'any passat, 2022, va ser el centenari de Joan Fuster, també amb moltíssima mobilització, moltíssims actes, i evidentment les coses no s'han d'acabar i hem de fer no 50, sinó 52, 53, 54... i hem de fer unes condicions per al país que això. I això implica que la gent es mobilitzi, i això implica que la gent isca al carrer, i això implica doncs una sèrie d'accions que són bàsiques per a una democràcia, no? I és que la gent reivindique i que la gent isca al carrer a manifestar-se.
perquè, com hem dit, hi ha moltíssimes, moltíssimes coses en les que s'ha avançat, però que queda moltíssim per fer, encara queda moltíssim camí. Aleshores, doncs, és una manera també de mobilitzar a la gent en un moment en què, bueno, el 2023 és un any també important, no? Important perquè, bueno, ens juguem també que l'amenaça de l'extrema dreta, blanquejada en centre dreta o com vulguem dir-lo, no? que escoltes cada cosa, doncs totes les coses, hi ha moltíssimes coses a reivindicar i moltes, moltes raons per les quals eixir al carrer, i una d'aquestes és que enguany és un any en què no ens podem permetre la desmobilització, no ens podem permetre això, i hem de fer també escoltar a la gent que es presenta, que bueno, que molt bé, però encara queden moltes coses. Molt bé. Cal dir que Acció Cultural, i sobretot més en el seu espai col·lectiu, d'alguna manera, que és l'Octubre, el Centre de Cultura Contemporània, té una activitat frenètica, acollís amb un munt d'entitats, i crec que ja, bueno, anirem donant notícia en l'agenda, però que recorde de cap, pues el dia 20 hi ha una trobada con tema electoral en els partits polítics de la ciutat de València sobre la trobada municipalista, que han tingut veu així, el dia 4 sobre les polítiques del valencià, n'hi ha una gran activitat de lo que és la societat civil organitzada davant de el repte d'unes eleccions, i a més ciutadania que vol influir en la política també, que és bàsic també, que és el que defensem d'alguna forma en este programa tan, dia a dia, no? Correcte, sí, com tu dius, el dia 20 tenim eixa trobada d'entitats en les que tindrem els principals candidats de l'Ajuntament de València, però bueno, doncs, molt bé. I volíem saber també quins altres actes n'hi ha entorn a este dia de la Diada al País Valencià. Sí, a veure, fins ara només hem parlat de la ciutat de València. Com deia José Ignacio, l'Octubre és un centre on es fa una quantitat ingent d'activitats, i això, però Acció Cultural té presència a tot el territori valencià, i a l'any fora del que és la ciutat de València fem tanta activitat o més que la que es puga fer a l'Octubre, que és moltíssima. Estem parlant de entre 500 i 600 actes anuals que organitza la nostra entitat. Jo voldria destacar, perquè el 25 d'abril no només se celebra a València, sinó que també a altres territoris, per no fer una llista massa extensa dels actes, sí que voldria destacar la trobada a la Pedra Basset, que es fa el 23, el diumenge 23, al matí, a Otos, on col·lectius de cultura popular i gent que defensa doncs la llengua, la cultura i el país s'apleguen a aquesta població de la Vall d'Albaida a homenatjar al general Joan Baptista Basset, commemorar la derrota del 25 d'abril, per tindre-la ben present i això, i que a més enguany comptarà amb l'actuació de Pau Alabajos, i que també us convide per descomptat a que hi aneu i participeu i vegeu la mobilització que es produeix a Otos. Molt bé, molt interessant. A banda, una excursió a lo que és fora de la ciutat, molt interessant. Exacte, també. Que fa falta també, fa falta conèixer el país. I conta-nos la moguda de la plaça de Bous, perquè a més enguany heu buscat un model com Pro21, heu associat en una iniciativa d'un agents culturals, no? Perquè, sí, clar, embolicar-se en muntar un acte en la plaça de Bous, això no és qualsevol cosa, eh? No és qualsevol cosa, és un mal son, però vaja, com al final els resultats solen ser positius, doncs acabem oblidant-nos, no, d'això. L'acte de la plaça de Bous, que es diu Horizó País Valencià, també té el mateix nom que la manifestació.
No és una proposta de que ve des del món de la cultura, que doncs, Pro 21 pren la iniciativa, la qual cosa doncs agraïm. Què és Pro 21? Pro 21 és una empresa que es dedica a la promoció i direcció, assessorament de grups, de festivals i de programació cultural. És una empresa molt important en el sector cultural i que en determinat moment doncs, ens planteja que es fan avant i que volen organitzar un espectacle únic amb moltíssims elements, no només música. Jo, sorpreses incloses. Sorpreses, sí, perquè a la roda de premsa de la setmana passada, va ser la setmana passada o ja en fa dos, no recordo ja, el 29 de març va ser, per tant, ja en fa dos, passa el temps molt ràpid. No van desvelar ells massa sorpreses, aleshores no se pot ara, no, ara ja no, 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 no estic jo legitimat tampoc a revelar-les, no? Si ells no, però sí que us puc dir que serà doncs un acte molt, un espectacle, diguem-ne, continu, únic, que es farà aquest dia i no tornarà a passar, i on hi haurà moltes sensibilitats i moltes lluites representades, molts moviments socials. No només serà el Parlament d'Acció Cultural, sinó que hi haurà doncs això, altres lluites i altres associacions que també tindran el seu espai, perquè el País Valencià és llengua, cultura i país, però també és moltes altres coses. Molt bé. El cartell de músics realment és impressionant, sí, perquè és un cartell de... La veritat és que és un cartell de luxe, és dels un festival. Sí, és, sí, és així. És un, a més amb grups com Marala, que el 2022 han guanyat tots els premis aguts i per haver, amb La Fúmiga, amb El Diluvi, amb Colomet, Malux i, bueno, el cor dona veu, que també ens agrada molt que Pro 21 haja pogut pensar en un cor de dones, no? per a enriquir l'acte. Esther també, i bo, ja quan ens varen dir que Josep Nadal i Àlex Seguí, els cantants del mític grup de Pego, La Bossa Sorda, eixe dia s'ajuntarien per a, bueno, per a cantar cançons de La Bossa Sorda, doncs, bueno, què més volem, no? Clar, i a més, sí que podem dir que esteu amagant que a punt va retransmetre en directe tot l'acte, veritat? Esteu amagant perquè... O amagueu això perquè la gent vaig a comprar l'entrada? Ja està soltant les sorpreses. Ja està soltant. Home, eixa sorpresa jo no... Ell no diu res. La desconec, però no confieu massa en que a punt grave res i compreu l'entrada. No, a més, el que has dit de La Bossa Sorda és que cal estar en directe allí. Correcte, sí, jo crec que és una... Per tot l'acte, no, però són pincellades que jo crec que a la gent li fa molta il·lusió. Sí, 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 a més, és que és un grup que... El va petar. Sí, a més, entre la gent més jove, perquè jo tinc ja certa edat i jo els he seguit tota la trajectòria d'ells i he anat a molts concerts, però clar, entre gent que quan començaren no havia nascut, parlen d'ells i estan il·lusionadíssims en què van a... Ai, ostres, no, clar, molt, clar, molt bé. Molt bé. Bueno, n'hi ha que dir que així el Rubén ha sigut dinamitzador de la edició d'una sèrie de CDs molt interessant de recopilació del mural valencià, no? El mural sonor. Bueno, mural sonor és una iniciativa d'Acció Cultural i jo, bueno, pues soc, bueno, soc el dinamitzador. La cara més visible, diguem-ne, dels treballadors i, per tant, doncs, sí, però és una, bueno, és una iniciativa molt bèstia de la que estem molt contents, que ha funcionat molt bé i que tenia a molta gent darrere, com no pot ser una altra cosa, que és un projecte bèstia, no? Vull dir, molta gent d'Acció Cultural, molta gent de la cultura i moltes col·laboracions
Sí, impagable. Un projecte total, no? En exposicions, en escriptors, en escriptores, músics, molt, molt interessant. Sí. Dissenyadors i dissenyadores també. Bueno, bueno, estem acabant i volem insistir, si volen una entrada, o sea, si volen participar en la manifestació, si volen entrar a la plaça de Bous, què han de fer la gent? Si volen una entrada, que no s'esperen el dia de la... de la manifestació. Això és el primer que han de fer. On tenen que entrar? A veure, les entrades es venen per la plataforma Noticumi. Noticumi. Val? És una plataforma, de totes maneres... Cumi con K. Sí. Exacte. No, però bueno, el cercador ja... traga tot. La intel·ligència artificial és el que té i no això. I després, doncs, bueno, posar en el cercador, posar Horizó, País Valencià, entrades. Molt bé. I... Quin preu tenen les entrades, ara? Doncs les entrades, les de pista, estan a 25 euros i les de grada a 12. Pista ja... Pista agotada. Sí, no, però n'hi ha una tal que a punt d'esgotar. Vale, encara queda. I grada sí. Encara disponible. Sí, de... vull dir-te, baix ja hi havia... Afanyeu-se, que ja vegeu que estan pista, a punt d'esgotar. Pista hi havia un 90% de les entrades venudes. Estàs ara buscant les últimes. Sí, estic ahí ja, m'ha convençut. La fegoleta ara la que l'has explicat i... Exacte, no t'encantes. Si vols pista no t'encantes perquè ja estàvem per dalt d'un 90% d'entrades de pista venudes. Com se nota que la gent jove li mola, perquè això de la pista és dur, eh? Sí. Bueno, jo ja sóc més de grada també. Tenim una edat. Ho he passat molt mal. Jo sóc més de grada i és un espectacle també que sí, ha de tindre certa resistència perquè són al final de 8 i mitja a 1 de la nit. Però és tota una experiència que com a jove no te la pots perdre, no? I com a jove se't fa curt. Molt bé. I per suposar, pues, n'hi haurà també possibilitats d'alimentació, beguda i de tot, no? Sí, o sigui, clar. No us deixarem així. Molt bé. Pues, Rubén, alguna qüestió per a finalitzar, per posar el component? Encoratjar a la gent a participar dels actes del 25 d'abril, els actes que organitzem el dissabte 22 i el 23 arreu del territori, però especialment la ciutat de València amb la manifestació, perquè pensem que és un any que hem de girar al carrer, sempre hem de girar al carrer, però especialment aquest any hem de girar al carrer pel que pot vindre els pròxims mesos, no? I per mobilitzar-nos i per això. I que participeu, que serà una jornada festiva, pacífica, com sempre, i que ho passarem molt bé i... Pues moltes gràcies per vindre, per organitzar aquestes activitats tan interessants per al poble valencià i bueno, mos veurem en els actes. Vull dir que convidem a tot el món que s'esgoten les entrades. Gràcies a vosaltres per convidar-me i no res. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo.
Bueno, reanudem així el programa. Tenim, com us havia dit, Sara, en el sumari, tenim a Jaume Martínez Bonafé. Hola, Jaume, bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Jaume va ser mestre d'escola en els seus primers anys de treball com a docent. És doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació, professor titular del Departament de Didàctica i Organització Escolar de la Universitat de València, actualment en una situació de jubilat, però, com veureu, no continua donant canya. Va ser fundador i destacat militant dels MORREPES, els Moviments de Renovació Pedagògica. Ha impartit cursos, seminaris, conferències en distintes universitats espanyoles i Llatinoamèrica i figurant en diversos programes de doctorat de qualitat, entre cometes. Ha publicat diversos articles i llibres sobre el desenvolupament curricular, la formació del professorat, la innovació educativa i les polítiques de control sobre el currículum i el treball docent. I volíem començar preguntant-te... Què és això del currículum, aixina, per començar? Caram, pues sí que és una pregunta... Pues així, d'una manera molt concreta i molt senzilla, és l'artefacte que concreta la cultura que volem seleccionar i que volem d'alguna manera transmetre, imposar, vendre, dependís de les polítiques curriculars i de les polítiques públiques d'educació, però que volem d'alguna manera transmetre en l'escola a l'alumnat. Per tant, és un artefacte molt important, no és una qüestió tècnica, podem parlar després d'això si voleu, sí. No és una qüestió purament tècnica, la selecció que se fa al currículum és una qüestió clarament política, perquè dius, esta és la cultura que val i esta és la que no val, esta és la cultura que fiem i esta és la que ignorem, esta és la cultura que silenciem i esta és la que potenciem, esta és la de mayúscules i esta és la de minúscules, per tant, és una cosa molt sèria el currículum. Clar, això és que enllaça molt en les coses que ens preocupen, per exemple, en Asicom, que fem el programa, perquè nosaltres la missió és la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania. D'alguna forma, el currículum és la dieta, que és el que alimenten, d'alguna manera, l'alumnat que està hores i hores en una qüestió. És dir, què és el que se silencia, que és el que, com comenta Jaume, i per tant, la pregunta és, l'educació no és neutral, veritat? Ja, fa molt de temps que hi ha moltíssimes publicacions i milions d'evidències per a afirmar això. El que passa és que és increïble que no siguin neutral, no és tant una proposta cultural neutra, encara este no sigui un tema discutit. Sembla que dona quasi igual qui governa. Les polítiques són quasi les mateixes i la mirada sobre l'educació és quasi sempre la mateixa. Clar que no és neutral. Hi ha formes d'entendre l'ecologia, el feminisme, el territori, etcètera, etcètera, que dependeixen de la mirada en la que construïm el currículum. Per tant, segons aquesta mirada i aquesta construcció del currículum, defensen sus valors i un discurs o un altre. No hi ha neutralitat. Sí, a més, en els últims anys veiem com la dreta i l'extrema dreta constantment estan dient que altres posicions són adoctrinament, quan la característica de l'adoctrinament ha sigut sempre les posicions més autoritàries, no? Home, qui té ja una edat com la meua i ha patit l'escola del nacionalcatolicisme sap perfectament què és adoctrinament i què no és adoctrinament. I la demagògia de l'extrema dreta la coneguem sobradament. És purament demagògia. El que jo crec que l'escola d'avui intenta fer o hauríem d'intentar fer és proposar a la gent la capacitat de poder pensar críticament el món en el que estem vivint. I això no és adoctrinar, això és una mirada crítica sobre el món, això és la proposta de Freire, no? L'alfabetització crítica, de quina manera interpretes el que te passa i el que està passant en el món, no? I una altra cosa és l'adoctrinament, això és una altra cosa, és creure que hi ha una veritat absoluta que tu te tens que creure, jo siga la veritat revelada o la veritat demostrada de la enciclopèdia, però és igual. Sempre hi ha una doctrina que és la que tu tens que tragar, no? Això és una altra cosa, no? No hem comentat el tema de Jaume, que ens coneguem de fa molts anys, no? A més, alguns tenim la deformació de ser pedagog, també. L'hem convidat perquè ha eixit una qüestió el 3 d'abril, que no vàrem poder cobrir, que era un acte
De presentació d'un llibre en el qual d'alguna manera el protagonista ha sigut el treball de Jaume molt de temps sobre discussions actuals alrededor del llibre de text escolar. El llibre de text escolar com a principal base moltes vegades del currículum que tots han tingut quan varen passar de l'enciclopèdia Álvarez al llibre de text i la gran indústria que condiciona el currículum. Dimos algo, lo cual es muy complicado para tú que has escrito tanto y has investigado tanto sobre el libro de texto escolar, sobre esta cuestión, incluso aprofiten para decir, este es el libro, vos recomanem la segua lectura, adquisición y demás, que mos profesionales se treballen. Contamos algo sobre la qüestió aquesta. Sí, és que, fixa't, és molt interessant perquè tampoc hi ha un gran debat, una gran discussió social, tampoc professional, en la pedagogia, no, tampoc és molt profunda professionalment en la pedagogia, sobre una qüestió que és bàsica, i és quina és la ferramenta de treball del mestre o de la mestra. Si és la teva ferramenta de treball, en qualsevol altra professió, tu l'analitzaries, l'avaluaries, la qüestionaries, la milloraries, la rechazaries si no t'agrada, si no te facilita la teva feina, etc. Hi hauria una avaluació externa, pública, professional, de la ferramenta de treball. Però no passa això en la pedagogia. El llibre de text sembla que és... I si no, fixeu-vos que important és el llibre de text. Tu pots dir en el currículum, pues ara aquesta àrea de coneixement, aquesta altra, aquestes coses són les que hi ha... Bueno, això que diem, la cultura que volem seleccionar. No? Però després això té una concreció. I aquesta concreció amb un format molt determinat. I aquest format regula i colonitza la vida quotidiana en l'aula. És d'una transcendència fonamental, no? Perquè és la colonització de l'aula, de la vida en l'aula, a través d'un artefacte que no està ni qüestionat, ni avaluat, ni discutit pràcticament. Exceptuant unes quantes investigacions i uns quants mestres també, que des de fa molt de temps se l'estem qüestionant. Jo vaig aprendre a qüestionar el llibre de text ja encara estudia magisteri quan vaig conèixer el moviment Freinet i des d'ahir una altra pedagogia i des d'aquesta altra pedagogia se n'adonarem que per a aquesta altra pedagogia el llibre de text ens molesta, no ens serveix, no? Aleshores, què passa per a que tu pots dir en aquests moments, bueno, anem a desenvolupar una política curricular, una reforma curricular que integre àrees de coneixement, que facilite una major connexió amb l'entorn, que reconega la biografia, la llengua, el territori, les possibilitats, diguem-ne, diverses de l'alumnat, etc. Però després tens un artefacte que te concreta tot això i ho estandaritza. I com ho estandaritza? Pues bàsicament regulant-lo des del punt de vista d'allò que les grans oficines internacionals diuen que hi ha que avaluar. O sigui, que l'estandardització del currículum a través de polítiques d'avaluació internacionals, això se concreta a través de format de llibre de text. Entonces dices, bueno, ¿y dónde está la autonomía? ¿Y dónde está la capacidad de creación del mestre? Etcétera, etcétera. Bueno, es una miqueta compleja eso, pero es muy importante discutirlo, ¿no? Y lo que yo en todo caso vendría a denunciar aquí es la absencia o la poca, el poc debat que ya encara... Pregunteu a la formació inicial, pregunteu a l'alumnat en formació inicial, quantes assignatures hi ha que analitzen el llibre de text, que serà la futura ferramenta de treball d'aquest alumnat. I sobre el manifest que avançàvem per una educació emancipadora i transformadora, què ens pots comentar? Un manifest és un manifest. Sempre és un document que tracta de eixir a la llum pública. I en tot cas és sempre una cosa interessant, no? I és que és l'assignatura de col·lectius, de professionals. No és sols l'article d'un individu, d'una persona, d'un especialista, d'un expert, digue-li, la paraula expert a mi me cabreja molt, però bueno, dona igual. Un manifest és sempre una proposta col·lectiva i això és molt important. Diferents entitats, en este cas, bàsicament a partir del Foro de Sevilla, que és un espai en el que diferents professors universitaris, no sols professors universitaris, també mestres, però impulsen la possibilitat d'un diàleg col·lectiu, més enllà de les publicacions individuals, un diàleg col·lectiu sobre com hauria de ser la política educativa actual, no? O quina és l'anàlisi, la crítica... I llavors el manifest, este primer manifest dels 25 propostes, el que fa és dir, escolteu, anem a pensar junts, no? I anem a pensar junts quin currículum, quina organització escolar, quin mode de professionalitat, quina formació permanent, quina formació inicial... El cas
Què ens faran? Pues no ho sé, però és molt important la denúncia pública i no sols la denúncia, sinó junta la denúncia la proposta d'alternatives, no? de creació d'alternatives noves a l'actual política educativa. Els 25 punts són molt interessants i vos posarem l'enllaç. Vos pots destacar alguna qüestió respecte o els aspectes més del currículum? Sí, mira, clar, mira, per exemple, temes de currículum. Hi ha una cosa que en si és discutible, no? I és això de dir, bueno, esto, què és el que té que ensenyar l'escola? Pues l'enciclopèdia, la Revolució Francesa, en fi. Això és discutible ja, perquè ja fa molt de temps que hem vist que hi ha altres cultures, altres formes de creació de coneixement, altres epistemologies, que no estan exactament sintetitzades en el que ha estat l'enciclopèdia. Però, bueno, quina és la proposta actual? Incorporar, almenys, a aquesta estructura curricular clàssica de l'enciclopèdia, les matèries tradicionals, etc., mirades que vagin més enllà de... Per exemple, les mirades des del feminisme, les mirades des de l'ecologisme, les mirades neocolonials o postcolonials, les mirades que tenen que veure amb una lectura des del territori, les mirades des del el reconeixement de la subjectivitat i la diversitat. Aquestes mirades no estaven contemplades en el currículum, no estaven suficientment contemplades. Entonces, nosaltres el que volem en este manifest i en aquestes propostes és bàsicament incorporar, fer una lectura més des de la terra, des de l'ecologisme, des del territori, des de la dona, etcètera, per a impregnar el currículum d'aquestes noves mirades, no? Però disculpa, sí. Una cosa és impregnar i una altra cosa és inventar una nova assignatura com això d'educació per a la ciutadania i aquelles coses. No, com no que no hi ha religió, per cert que ara podríem parlar de què és el que li està passant a aquest país perquè encara l'educació no siga laica. Efectivament. Quan jo recordo que el primer any que comença a treballar en la Pobla de Bona, la primera cosa que aconseguim en aquell moment, i era en els anys 70, és dir, la religió a les 5 de la vesprada quan ja s'ha acabat l'horari escolar. Què està passant perquè encara no puga ser laica l'educació en este país, no? Te volíem preguntar, perquè mos has passat una informació molt interessant, que el 26 d'abril, la posem en agenda també, n'hi ha un acte homenatge a la figura de Jimeno, el professor Jimeno Sacristán, Pepe Jimeno, però d'una gran potència de contingut, etc., no? Que se farà de més a la nau. Conta-mos, sí. Quin seria el gran tret o el marc en el que se fa i quines són les temes més interessants. Sí, no és sols un homenatge, és un homenatge, des de luego, i és un homenatge necessari i reconegut, perquè Pepe Jimeno jo crec que ha estat una persona, bàsicament, que ens ha ajudat a la pedagogia espanyola a fer altres lectures una miqueta més actualitzades, més modernes, més radicals, més... O sigui, amb Pepe Jiménez hem escapat de les teresianes i d'una pedagogia colonitzada encara per el nacionalcatolicisme o una tecnocràcia molt qüestionable, no? Molt, amb influències americanes d'aquells anys 70-80, etc. O sigui, jo recordo quan érem molt joves que lo primer que una de les coses de Pepe Jiménez era això del currículum oculto, no? Què és això del currículum amagat? Ens ha ajudat a pensar el currículum, el seu llibre sobre el currículum jo crec que és un llibre bàsic, no sols en l'estat espanyol, en tota Latinoamèrica i en altres llocs, per entendre el currículum, no? Però amb el pretext, diríem, entre cometes, no? Pretext, pretext, no? De l'homenatge a Jimeno, pues lo que ja és també un espai, un dia, en el que ens anem a juntar diferents persones per a pensar l'actual política educativa i les alternatives que podríem construir, no? I a més, pues, venen persones, companys i companyes de diferents universitats espanyoles i inclús d'altres països, Portugal, etc. Més creuen que estaran també el ministre d'Educació no sé si és el d'Educació d'Universitats, però és igual, vull dir. Diguem-ne que serà un espai important per a poder avançar en reflexions elaborades sobre per on podria anar caminar les alternatives a l'actual política educativa, no? I n'hi ha algun exemple d'altres països que complisquen aquestes noves polítiques educatives que proposeu al manifest? Algun país model o que s'aproxime al que ens agradaria que fos l'educació així? Sempre recorrim a Islàndia i a algun altre exemple d'aquest tipus. Jo no exactament
no exactament països o polítiques concretes de països. Hi ha exemples. Mira, jo me'n vaig el dia de la manifestació de la que estava parlant fa un rato. Del dia 22. Del dia 22. Me'n vaig pel matí, tornaré des de la mani a la festa de la plaça Baus, clar que sí, però me'n vaig pel matí a una festa homenatge i una proposta de debat públic també en homenatge al 50 aniversari del Col·legi Trabenco en Leganés. Pues com Trabenco hi ha una sèrie d'experiències d'escoles en les que des de fa temps s'estan construint. En Trabenco fa molts anys que no se fan exàmens. En Trabenco fa molts anys que l'alumnat pren la paraula. Jo he estat en Trabenco treballant també moltes vegades i és impressionant veure un nano de 12 o 13 anys alçar la mà i qüestionar-me coses que jo estic plantejant, no? Dir, hi ha un empoderament del professorat, de l'alumnat i en Trabenco les famílies fan currículum. Pues com a Trabenco altres, m'agradaria poder tenir un enorme grapat d'exemples, desgraciadament no és així, però vull dir que no sols països, hi ha exemples concrets. Moltes de les coses que plantegem en el manifest s'inspiren en pràctiques reals que s'estan fent ja en algunes escoles o en alguns barris, en alguns pobles. Perquè dic barris i pobles perquè jo crec que el concepte de comunitat educativa és molt important. I la idea de que una proposta de canvi en l'escola és una proposta que té que integrar, que té que ficar en funcionament la col·lecció de les famílies, el professorat i l'alumnat, no? Està clar que l'escola comunitària és bàsica i el que dius, i a més forma part del complement crític del voltant, no? Clar, i per tant... Mira, bueno, pues... hi ha un exemple que sol ficar alguna vegada en alguna xerrada meva. Jo recordo en l'època de Pobla Vallbona, quan començaven, encara no existien les associacions de pares i mares, les AMPES, etc. Però s'ajuntaven cada 15 dies amb el bocat a baix del braç per la nit en una escola de Llíria, pues 40, 50, 60, 70 persones, i dir persones, uns eren mestres que baixaven des de la serrania, uns altres eren pares i mares, venien un concejal de l'Ajuntament, etc. Perquè volíem somiar junts i construir junts el model d'escola democràtica. Estàvem en una democràcia incipient, en plena transició, i ahir hi havia una comunitat de ciutadana que volia pensar junts, que volíem pensar junts a l'escola que volíem. No eren corporacions, per un lado els padres, per otro lado els maestros, aquí llegan los alumnos, eren persones que s'identificaven per aquest concepte de ciutadania. Tu treballaràs ensenyant matemàtiques, l'altre treballarà conduint un taxi, però els dos estem obligats a pensar junts a l'escola que volem. Bueno, pues ese espai, diguem-ne, de comunitari, moltes vegades desapareix per lo corporatiu i després passa lo que passa, no? És que els pares, és que els maestros, és que els alumnos... Efectivament. No? És a dir, hem de trencar aquesta cultura corporativa per a tornar a lo comunitari, que dius tu. No? Sí, ahí és fonamental, com algo que plantegeu en el manifest també, que és l'autonomia dels centres, és a dir, els models autogestionaris públics, és a dir, no models autogestionaris de privatització, sinó que una gestió democràtica s'ha oblidat a vegades, s'ha fet una escola estatalista que diu ja te ho arreglem tot, delega tu la teua capacitat de construcció i de més, a vegades per comoditat també, però és a dir, sí que és de veres que aquesta autonomia de centre per a estar creant comunitat és bàsic, perquè a més no pot funcionar igual un centre que està en una comunitat que en una altra, perquè si la comunitat és diferent, ha de ser diferent. I el concepte de lo públic. Recordaràs, perquè tu coneixies aquella experiència, el debat en els MRPs entre lo públic i lo estatal. Efectivament. Lo públic és el que podem construir entre tots i totes. I l'estat ens té que ajudar, ens té que protegir, ens té que fa el que... Però el projecte és nostre. El projecte és del poble. I els mestres haurien de ser del poble. I per tant hauria d'estar al servei del poble. És el concepte de funcionari, és dir, és el servidor de l'assemblea, no? Sí, d'alguna manera, algunes de les aproximacions més reals són les escoles cooperatives, inclús les cooperatives inicials, que eren cooperatives mixtes de treballadors, pares i inclús la implicació de l'entorn ciutadà, de l'associació de veïns i de més, no? I també, a lo millor, de l'administració local i de més, com contaves, no? Que, sí, sí. Però, bueno, això pareix que hem delegat, no? D'alguna forma, la ciutadania ha delegat i n'hi ha que tornar a recuperar aquest poder. Bé, pues, de l'activitat del dia 26 vos posarem en llaç
perquè se pot fer una inscripció, n'hi ha places limitades perquè se fan la nau pel matí, però després n'hi ha també unes trobades en la pròpia facultat. I què m'ho podries afegir? Perquè anem a final de temps, Jaume, que passa el temps volant. No, home, pues, que gràcies per la invitació, gràcies per deixar-me explicar una miqueta quin és el projecte que estem portant. Gràcies per fer referència al llibre. El llibre és interessant per el que té bàsicament de discutir, de qüestionar la funció que actualment està tenint el llibre de text, com jo te deia abans, com a colonitzador, com a regulador de la pràctica en l'aula, no? I el que això pot tenir de positiu o negatiu, etc. Bueno, així que jo, bàsicament, donar-vos les gràcies i a la vostra disposició per a quan vulgueu que tornem a parlar d'aquestes coses. Pues moltes gràcies, Jaume. Penjarem en YouTube, en el canal de YouTube i en la pàgina web de SICOM, vos posarem tots els enllaços, també el del llibre que estàvem comentant, per a que pugueu localitzar-lo i que pugueu fer inscripció per a la jornada tan interessant del dia 26, en la qual se presentarà formalment el manifest que estem dient i que posarem enllaç també. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Avui en l'espai de Píndoles pel valencià volíem presentar-vos el projecte AINA. El projecte AINA és un projecte que el que serveix és per a aconseguir que les màquines ens puguen entendre en valencià i, per tant, que puguem tindre una comunicació fluida, normal, amb tot tipus de dispositius. Així tenim el projecte AINA.cat. Tenim justament el web, el portal, on ja se'ns informa que si volem que les màquines ens entenguin quan els parlem en català i ens responguin en la nostra llengua, cal que primer l'aprenguin. Per tant, per això mateix, justament este projecte el que pretén és que construïm un corpus de milions i milions d'hores de veu en català de persones de tots els gèneres, edats, varietats dialectals i registres. Avui tractarem únicament la fase, diguem-ne, de poder enregistrar frases. Cliquem així, automàticament se'ns obrirà una finestra, les dues opcions que se'ns dona, de parlar, per tant, donar la nostra veu, o bé escoltar i ajudar a validar veus d'altres persones. El més interessant és que ens obrim un compte personal, de tal manera que això el que farà serà que ens doni l'opció d'anar acumulant frases i, per tant, anar donant-li més cos al nostre corpus personal de les frases introduïdes. I entraríem en la part de parla. Efectivament, així se'ns plantegen una sèrie de frases i nosaltres el que farem serà senzillament enregistrar-les. Llegim la frase, fred o pluja llarga farà quan l'aranya ens ve a visitar, i per tant el que farem serà pitjar el micròfon i fred o pluja llarga farà quan l'aranya ens ve a visitar. Van en grups de 5, en blocs de 5 frases, per tant, la segona, servei d'atenció integral per informar de les mesures econòmiques davant el coronavirus. Ja tenim la segona, el deute de les corporacions locals, situació i perspectives. Anem per la quarta, si Déu la ciutat no guarda, defensar-la és frenesí. I l'última, la cinquena, a poc fila la vella el floc. A la dreta tenim totes les frases que hem enregistrat i les podem escoltar una a una i, per tant, diguem-ne, decidir si les tenim bé o les volem tornar a enregistrar. Anem a fer la prova, fred o pluja llarga farà quan l'aranya ens ve a visitar. La primera ja la tenim i l'acceptem. La segona, servei d'atenció integral per informar de les mesures econòmiques davant el coronavirus. Següent, el deute de les corporacions locals, situació i perspectives. Correcte. Si Déu la ciutat no guarda, defensar-la és frenesí. I la cinquena, a poc fila la vella el floc. Molt bé, com que ja les tenim totes enregistrades i les hem revisades, ens pareixen acceptables, doncs, senzillament, hem de pensar que les màquines ens han d'entendre amb la nostra manera de parlar
habitual, normal i corrent, no? Per tant, cada persona llegirà les frases que li proposa així el Common Voice, és a dir, la plataforma que recull les aportacions dels parlants, en aquest cas dels parlants del català, per a crear aquest corpus de frases, doncs ha de ser en la veu normal de la persona que parla, amb els nostres accents, amb la nostra manera de dir, etc, etc. Una volta estan ja revisades les frases, senzillament les enviem. Així, a la part inferior dreta tenim un botó per enviar i ja tenim les frases enviades. Per tant, se'ns apareixerà un altre bloc per si volem continuar enregistrant frases. Fins ací, aquesta primera fase del projecte AINA consistent a poder enregistrar frases per a crear aquest corpus dins del Common Voice. Pròximament ens haurem d'acostumar a comunicar-nos amb les màquines d'aquesta manera. Molt bé, doncs, fins ací, Píndoles pel Valencià. Salut! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la Bienvenida. L'agenda d'Asicom. Bueno, pues aquesta píndola pel valencià, que ha sigut la segona, la podreu veure al nostre canal de YouTube, a més d'escoltar-la com fet ara. Ara passem ja a l'agenda. Aquesta píndola vos explicarem millor també què és això d'AINA, perquè ho apliqueu, perquè hem d'aconseguir que les màquines, sabeu que avui en dia Alexa, Siri, no parlen valencià, no parlen català, i la idea és que puguem parlar català, però la nostra variant, la nostra forma de parlar-lo com valenciano parlants, i la qual cosa fa falta l'empoderament ciutadà de presta la teua veu a AINA. Vos donarem informació i vos posarem més enllaços. Endavant. Bueno, pues avui hem ajornat la prevista sessió mensual del Cineclub Acció Documental d'Asicom i Acció Cultural del País Valencià. I no sé si, José Ignacio, com a membre d'Asicom, us vols parlar tu sobre aquest punt. Sí, han sorgit uns imprevist i l'hem passat el dia 25 d'abril, a la mateixa hora, a les 6, passarem la pel·lícula Memòries del Tsunami. I contarem també en el debat perquè, bueno, quina repercussió ha tingut una catàstrofe com aquesta i què situació n'hi ha en l'imaginari col·lectiu a nivell psicològic, etc. És una pel·lícula molt interessant, con subtitulació en català, en versió original també, i és lo que del Tsunami de Sapo. Vos convidem, si per errada teniu el Dodge, no, avui no la fem, la farem el 25 d'abril. Pues recordar això, 25 d'abril, coincidint amb el dia de la Diada, estarem ahí amb l'acte d'Asicom. Aquesta vesprada tenim la presentació del llibre Cròniques a Madrid, un periodista a la cort, de Miquel Alberola, a les 7 de la vesprada en la llibreria Fanset. El dia 13, com diem en el Centre de Cultura Contemporània, a les 6:30 tindrem la conferència La Cruïlla de la Guerra en Ucraïna, a càrrec de Carlos Taibo, en el Centre del Carme. Alguna gent s'ha confós, el CCC... Entre l'octubre i el Carme. Clar, l'octubre té 3 Cs i el Centre del Carme té 4. Una altra, 4 Cs. Vull dir, quan vegeu 4 Cs, és el Centre del Carmen de Cultura Contemporània. El tour de carne cruda fa una parada especial a València el 14 d'abril, Dia de la República, des de la plaça de la Reina per a celebrar aquella època en què no va haver-hi reis. Un programa en directe amb entrada lliure fins a completar aforament a partir de les 7 de la vesprada, que comptarà amb diversos convidats com Paco Cerdà o Carme Bernat. També el dia 14, Dia de la República, situació de la llengua en el sistema comunicatiu valencià després de 7 anys i mig del Botànic. Serà conduïda la xerrada per Moisés Vizcaíno, sabeu que és l'editor del diari La Veu del País Valencià, i serà a les 20 hores a la Casa de Cultura d'Ondara. Del 15 al 23 d'abril podrem gaudir de la nova edició del Festival Dansa València, organitzat per Cultura de la Generalitat mitjançant l'Institut Valencià de Cultura. El festival es desplegarà en 12 espais diferents a la ciutat amb 33 espectacles. Podreu consultar tot a la pàgina web de l'Institut Valencià de Cultura. També el dia 25 d'abril, així com mos contraprogramem, tenim dues activitats aquest dia, una a les 6, com hem dit de la pel·lícula, i a les 6:30 fem una activitat junt en València Laica,
que se presentarà el llibre Los obispos de la mezquita, de l'autor Miguel Santiago, i se parlarà també sobre els temes de les immatriculacions de l'Església en general. Vull dir que tenim un planter de teòlegs, de gent agnòstica, gent atea, per a parlar entre tots d'aquest llibre que ha sigut una revolució, perquè se demostra que l'Església catòlica se vol apropiar d'una mezquita que forma part del patrimoni ciutadà. I bueno, per acabar, recordar els actes dels nostres convidats. El dia 22, recordar que tenim la manifestació, la trobada de joventut i el concert a la plaça de Bous pel dia de la Diada del País Valencià. I el dia 26 tindrem la jornada homenatge a José Jimeno Sacristán en l'aula magna del Centre Cultural La Nau de la Universitat de València. Moltes gràcies a totes i a tots i fins així, Sara. Avui hem estat així també en un programa dens, dens. I avui el Sergio mos ha fet fuxina, però bueno, té família junt i ha aprofitat per anar a veure. Les vacances, qui pot. Molt bé. Moltes gràcies. Fins dimecres vinent, que tindrem inicialment a la gent de València Laica per a parlar-nos d'este acte, i tindrem també a Manolo Portolés, nou president de la Real Societat Econòmica d'Amics del País. Doncs ens veiem la setmana que ve. Molt bé. Salut. Adéu. I fins així, l'espai de València Clara i Transparent, com cada dimecres, així, al lliure directe de Ràdio Clara. Yeah.